Bé, doncs per mi la Festa Major de Sant Joan és molt especial perquè és el meu poble i des que sóc ben petit sempre he participat d'alguna manera o altra, ja sigui amb els gegants, amb l'àliga, he portat diferents elements, però aquest any serà més especial perquè ens estrenem amb el Basilisc de Valls, el seguici cerimonial, i serà el primer cop que la nostra entitat participarà de forma activa a la Festa Major. Doncs us esperem aquests dies de festa al nostre poble.